Sí, votarem a favor de les dues mocions. En la primera, nosaltres defensem i defensarem sempre l'autodeterminació de tots els pobles, creiem en la independència dels països catalans i també en la independència del poble de Catalunya, com així ho porta expressant durant els últims anys. Per poder federar-se lliurement cal ser primer un subjecte polític propi. Això passa primer per la celebració d'un referèndum d'autodeterminació, amb les màximes garanties de participació popular, on el poble de Catalunya pugui decidir el seu futur polític. El règim del 78 és la prolongació del franquisme. No només no ha pogut garantir els drets socials, sinó que, a més, ha treballat i actuat d'esquenes a la ciutadania i ha mantingut viva la flama d'aquell règim totalitari i feixista. És urgent complir íntegrament la llei de memòria històrica i enviar d'una vegada per totes el règim franquista a la paperera de la història. Als carrers de l'Hospitalet encara trobem senyals d'aquesta dictadura feixista en forma de plaques del Ministeri de la Vivienda, com bé diu i explica la moció. A l'Hospitalet no volem ni un sol símbol franquista als nostres carrers de la ciutat. Gràcies.